Aquí ens trobam en el carrer, com veus, la placa Miquel Verdera. Bé, aquesta placa té un petit problema que ja ho hem explicat moltes vegades a l'Ajuntament de la Pobla, i és que, malgrat diuen que és una placa que està dedicada en el Val de Verdera, en el periòdic Miquel Crespi Pons, que va fer l'escola graduada en els anys 20, per nosaltres, per la família, ho hem explicat moltes vegades, no acaba d'explicar què és el Val Miquel Verdera, perquè la família també hi va haver un altre metge, que era Miquel Verdera, del segle XIX, i llavors per nosaltres se presta la confusió d'aquesta placa de quin carrer és. El metge Miquel Verdera del segle XIX, aquesta petita informació que donàvem per vídeo, crec que ens hauria de servir perquè l'Ajuntament de la Pobla definitivament solucionés aquest petit problema, que és molt senzill. Es basta posar Miquel Verdera metge, si està dedicat en el metge de la família Verdera del segle XIX, o Miquel Verdera Batlle, o Batlle Verdera, si està dedicat a l'oncle Pradí, que va fer l'escola. Però així, com està ara, trobant que és una confusió que l'Ajuntament hauria de solucionar. Això és el que vos volia explicar amb aquestes breus paraules, i esperant que aquest vídeo serveixi definitivament per solucionar aquesta petita confusió del carrer Miquel Verdera de la Pobla, que va fer l'escola graduada.